Molts valencians veuen en la coalició Compromís una altra forma de fer política, més ètica, més honesta i amb més trellat. Vull dir-los des d'ací a tots els votants que estiguin tranquils, que no els defraudarem, que som l'opció política regeneradora de la vida pública valenciana. Gràcies a homes i dones de totes les edats que ens han fet costat i que en les seues propostes, a través de noves idees, ens han animat a no defallir. Companys, som l'únic partit amb estructura comarcal, l'únic partit que creu en un projecte comarcal que beneficia a tots i cadascun dels pobles de la Marina i hem de continuar treballant en aquesta direcció. I anem a demostrar als valencians que estem al compromís per treballar a la nostra terra, per la nostra gent i pel nostre futur. El canvi en el destí de les nostres vides, i això és importantíssim. I ho heu fet tots vosaltres, tots, en el vostre treball, en les vostres il·lusions, en els vostres esforços. Amics i amigues, companys i companyes, avui, demà, al igual que ahir, ens trobarem en el camí cap al canvi en les nostres institucions. Visca Compromís i visca la Marina!